Hola, som la Rosa i la Bel i us volem presentar el quadern Ortofàcil 5. L'objectiu d'Ortofàcil 5 és treballar l'ortografia catalana per 5è de primària. Als quaderns Ortofàcil, l'alumne treballa en paper de manera evolutiva i deductiva. A més, el quadern Ortofàcil gaudeix d'un suport de recursos digitals per l'aula. Tindreu accés directe des del vostre ordinador. Cada docent té el seu entorn, que podrà accedir-hi a través d'un codi individual. Us presentem les eines digitals d'aquest quadern. Accedim al llibre digital de 5è. Al primer recurs trobareu el quadern digitalitzat, pàgina per pàgina, així com el seu solucionari. Un altre recurs són els audiodictats. I el darrer recurs és exclusiu per docència, on hi haurà el quadre competencial i els indicadors operatius. Us fem un resum dels recursos. Per fer treballs d'aula a la pissarra digital hi trobareu pàgina per pàgina el quadern digitalitzat, així com el seu solucionari. Referent al recurs dels audiodictats, aquí l'alumne podrà preparar, llegir i escoltar els dictats. De manera pausada, l'alumne podrà treballar-los i després, de manera tota seguida, podrà fer les correccions. El darrer recurs, l'únic que és exclusiu per docència, són dos. Per un costat seria el quadre competencial, que pot ser un PDF editable que es quedarà dintre del vostre entorn o un PDF imprimible. El segon recurs, exclusiu de docència, són els indicadors operatius. Som conscients que estem davant d'un quadern de 48 pàgines d'ortografia. No és un llibre de text, però l'editorial considera oportú que pugueu tenir unes pinzellades dels indicadors operatius unitat per unitat. Creiem que Ortofàcil és una excel·lent eina per treballar l'ortografia catalana de manera individual, evolutiva, en paper i de manera grupal amb la pissarra digital. Moltes gràcies. Gràcies.